Sí? Llàstima allò dels vídeos, sí. Bona tarda a tothom. Us donem la benvinguda a la xerrada Estades a Austràlia dins de la campanya dins de la campanya Un món d'oportunitats, és que fem moltes campanyes. Us hem deixat a les cadires. Jo soc la Lola, disculpeu, vinc del punt d'informació juvenil d'aquí del districte de Sants Montjuïc. Breument us explico, el punt d'informació juvenil és un equipament de l'Ajuntament on donem informació a adolescents i joves, parlem de franja de 12 a 14 fins a 35 anys, de qualsevol temàtica. Estudis, recerca de feina, mobilitat, associacionisme, salut, qualsevol temàtica que pugui ser interessant en aquesta franja, d'acord? A més d'això, fem també campanyes durant tot l'any i en aquest cas estem amb la que us presentem. Us hem deixat a cada cadira un dossier i alguns papers que us explico una miqueta. Us hem deixat aquest dossier on surt tota una sèrie d'explicacions que esperem que sigui de la vostra utilitat. Llavors, també us hem deixat una fitxeta de valoració, agrairíem molt que ens l'ompliu abans de marxar. Llavors, també teniu per omplir amb dades tota aquella persona que vulgui rebre mensualment el butlletí de mobilitat, que ja us avanço que és molt interessant i sempre es pot donar idees i tal. També teniu tot el llistat de punts d'informació juvenils que hi ha a la xarxa per districtes, amb tot el tema d'assessories al darrere. També teniu una pàgina web, aquí que us l'he apuntat amb perquè no sortia, que és infoyoabcn.cat, en allà podreu trobar tota aquesta informació, a més de totes les activitats que fem durant tot l'any, ja sigui dins de campanya o fora. De vegades fem tallers, xerrades, etc. Llavors, també evidentment us hem deixat el targetó perquè tingueu present la resta de xerrades si teniu interès en assistir a alguna dels altres països. Us recordem sobretot l'activitat de voluntariat internacional que es farà el 3 de desembre a la Fontana com a mode de clausura, on podreu conèixer de la mà d'exvoluntaris i de múltiples entitats de Barcelona que fan, òbviament, l'oferta de diferents modalitats de voluntariat. Llavors, a més de tot això, aquestes activitats us explicaran per països, però tingueu present, i aquí us ho posa, que teniu una assessoria de mobilitat internacional durant tot l'any. Els nostres compis us poden oferir informació més personalitzada, simplement heu de mirar on us va bé per horari, apuntar-vos i agafem cita i ja està. Via Twitter teniu hashtag #MonAustràlia pels que vulguin fer preguntes des de casa. També es podran atendre. I sense més, tenim amb nosaltres aquesta tarda el senyor George Rochlin, cònsol honorari del Consolat d'Austràlia de Barcelona, la senyora Marta Moreno de l'agència Go Study Austràlia i en Marc Gràcia, que ens explicarà la seva experiència en Austràlia. Us dono de nou la benvinguda, esperem que la xerrada sigui profitosa i que sigui del vostre interès i evidentment donem les gràcies als ponents que estem avui nosaltres. ¿Esto funciona? ¿Sí? Sí, ok. Entonces, ¿por qué Australia? Este país tan lejos de aquí, y es verdad, es muy lejos, son 24 horas por avión, pero es un país que ofrece tantas oportunidades. ¿Pero por qué Australia? El nombre era un descubridor español, Quirós, que fue cerca de allí, y él dijo Australia del Espíritu Santo. Y después hemos cambiado el nombre un poco y más corto a Australia, sin Australia del Espíritu Santo. Y quizás hay dos adjetivos para describir Australia. Hay más, pero dos para esta tarde. El primero es a clever country, un país listo, y también a lucky country, un país afortunado. ¿Y por qué afortunado? Porque Australia tiene cualquier mineral, cualquier cosa que puede pensar, imaginar en el
suelo, en la tierra, oro, carbón, uranio, cualquier cosa, diamantes. Entonces es simplemente sacarlo, venderlo. Entonces, quizás Australia es el único país que está exportando más a China que está importando de China, por la razón de los recursos naturales. Entonces, Australia no ha tenido recesión. En los últimos 23 años había crecimiento económico cada año, en 23 años. Durante el Global Financial Crisis, esta crisis global, Australia no entró en recesión, siempre estaba creciendo por la razón de ser afortunado, pero por otra razón también. En los años 80, los gobiernos en Australia, está formada por 6 estados y 2 territorios, y todos los gobiernos de los estados y el federal en Canberra, la capital, pensaron, bueno, quizás estos recursos no durarán para siempre, tenemos que hacer algo. Entonces en los años 80, empezando en los años 80 y también en 90, empezaron a invertir billones de dólares en investigación y desarrollo. Resultado, muchos inventos importantes. Un invento que afecta las vidas de todo el mundo aquí hoy. Wi-Fi. Wi-Fi es un invento australiano. Caja negra, el black box en los aviones, invento australiano. Marcapasos, también invento australiano. Y la lista continúa. Inventos muy importantes. Entonces es un clever country también, porque no es simplemente utilizando los recursos naturales que tenemos, pero también invirtiendo para inventos, para sacar más dinero todavía. Entonces el resultado es un país estable, es un país que ofrece muchas oportunidades para la gente allí, pero también personas como ustedes, para ir allí, trabajar allí o estudiar allí. Bueno, yo soy australiano, entonces soy parcial, pero os diré la verdad, pero también tenemos Mark, que es imparcial, es catalán, y él estaba allí, entonces él puede explicar primera mano sus experiencias allí en Australia. Y yo he hablado con él antes y me parece que son experiencias favorables y buenas, pero esto es después. Primero, oportunidades. Hay muchas posibilidades en este momento en Australia para arquitectos. Una persona que tiene la carrera en arquitectura tendrá oportunidades en Australia. También ingenieros de, ¿cómo se le dice? Puentes y ¿cómo se dice? Puentes y caminos, un civil engineer. Muchísimas oportunidades. Y yo puedo decirle que estaba en Australia hace poco tiempo y estaba hablando con un bufete de abogados allí en Sydney, y su trabajo principal es ayudar a los inmigrantes. Y entonces estaban buscando para un cliente australiano 50 ingenieros. Y han dicho a este bufete, lo que queremos es ingenieros de España, porque ellos tienen la calificación más alta, tienen un nivel más alto de otros países. Entonces, ingenieros. Otra oportunidad es minería. Como he dicho antes, los recursos naturales, entonces hay muchas minas en Australia, en todo el país, pero principalmente en Australia Occidental, y especialmente en oro y ¿cómo se llama? Otro recurso. Bronce también, pero espera. Níquel, se ha ido níquel también. Iron ore, pero no sé qué es iron ore en castellano.
los chinos están comprando una barbaridad de iron ore porque está utilizando en muchos productos, especialmente en la tecnología también. Pero es igual, la minería en general. Entonces, personas con experiencia en minería, en las minas, tendrán muchas oportunidades en Australia. Pero no solamente personas con títulos para minería, por ejemplo, conductores de estos camiones que cogen el mineral de la mina para llevarlo al tren o el barco, están ganando más de 100.000 euros cada año. Es una barbaridad. Y buen trabajo. 2 semanas de trabajo, 2 semanas libres. 2 semanas de trabajo, 2 semanas libres. Entonces es 100.000 euros o más de 100.000, en realidad 6 meses de trabajo, porque es 2 semanas sí, 2 semanas no. Obviamente turismo, hay oportunidades en turismo y especialmente personas que tienen idiomas. Las ciudades grandes como Sydney, Melbourne, Adelaide, estas ciudades ofrecen oportunidades, pero no solamente las ciudades grandes, también zonas de Australia. Por ejemplo, the Great Barrier Reef, ¿es el Gran Coral? Gran Barrera Coral. Hay un montón de turistas cada año, entonces hay oportunidades allí, hay muchos hoteles, muchas excursiones y personas que tienen idiomas, entonces pueden encontrar trabajo allí. Y en el centro de Australia, que ustedes recuerdan, hay una roca en el medio, se llama Uluru, antes era Ayers Rock, pero ahora decimos Uluru, que es el nombre de los aborígenes. Es una roca, pero es casi el tamaño de Montserrat, es extraordinario, pero es una roca. Entonces hay mucho turismo al centro de Australia y especialmente allí, cerca de la roca, hay hoteles, excursiones y ciudades, bueno, estaba en el punto de decir, ciudades cercanas, pero las distancias en Australia es otra cosa. Entonces estaba pensando en una ciudad que está muy cerca de Uluru, es solamente 400 kilómetros de Uluru, pero las distancias es otro mundo. Es un país muy grande, es 15 veces el tamaño de España, pero la población solamente hay 23 millones. Entonces 15 veces el tamaño, pero mitad de la población. Y entonces hay espacio, hay oportunidades para crecer y estamos buscando personas para ir a Australia y trabajar. Pero esto no es decir que las puertas están abiertas a todo el mundo, no. Hay mucho control. Hay un nivel de inglés que es necesario. Después Marta les explicaré algo sobre el nivel de inglés que es necesario, el tipo de examen que tiene que hacer. Pero si tiene la edad, si tiene los títulos, si tienen el conocimiento de inglés, entonces sí, hay muchas oportunidades. Lo que vale la pena es mirar a una página web, se llama los 3 Ws, .imi, I Italia, M Maria, I Italia, www.imi.gov, Gerona, Oviedo, Valencia.au, para Australia. Esta es una página web muy, muy buena, muchísima información, explican las cosas muy claramente y puedes sacar mucha información. También hay un número de teléfono sobre información sobre visados, por ejemplo, y más información sobre permisos de trabajo. Es 91 114 7390. Y este número funciona lunes a viernes, 9 de la mañana hasta las 12 del mediodía, y les contestarán en castellano. Y me parece por la tarde contestan en inglés. Me parece en inglés por la tarde, pero por la mañana en castellano. Y con este número de teléfono, esta página web, hay mucha información.
También otra oportunidad y otra cosa para pensar es empresas españolas que están en Australia. Acciona está allí y tiene un montón de éxito. Ferrovial está allí. Y en el consulado, quizás hace un mes, vino un chico de aquí para un poco de información sobre el país. Y él tiene un contrato con Acciona para ir allí para trabajar en Melbourne. Y Acciona está haciendo muchas cosas en todas partes de Australia. Y entonces quizás es interesante de ponerse en contacto si están pensando de ir allí con empresas españolas como Acciona, Ferrovial, Inditex está allí también en Australia, Gas Natural está allí también. Otra página web, estoy pensando ahora, para tener una lista de las empresas españolas allí, es los 3 Ws, .spain.embassy, embassy, .embassy.gov.au. Y dentro de esta página web busca Austrade, AUSTRADE. Y Austrade es como Axio, es la versión australiana de Axio o Ethex. Y estoy seguro a través de Austrade, entonces pueden encontrar la lista completa de las empresas españolas en Australia. Me parece que esto es todo. Esta es una idea de las oportunidades. Ahora Marta hablará sobre otros temas y Mark explicará sus experiencias, pero después ustedes tendrán oportunidades para hacer preguntas y estamos aquí para contestar todas las preguntas y resolver, espero que sí, todas las dudas. Okay. Thanks. Gracias. Passarà a la Marta Moreno i després tindrem el torn de preguntes i després ja donarem pas al Marc i un altre petit torn de preguntes. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Bueno, el meu nom és Marta Moreno, com han comentat abans. Jo treballo per l'empresa Coeste Austràlia i us faré una presentació una miqueta del país i de certs dubtes, certs visats que acostumen a consultar-nos i que val la pena que tingueu en compte. Vale. Un segon. Doncs mirad, el que començarem és amb un vídeo d'Austràlia que us presentarà una miqueta, a part de punts turístics, una miqueta també coses que podeu experimentar a Austràlia també. Perdoneu un segon, que no funciona. No funciona això? Sí. Abans se sentia. Sí. Y mientras, otra área para trabajar es telecomunicaciones y information technology. Son dos, IT y telecomunicaciones, muchas oportunidades allí.
Vale, aquest sí que se sent. Bueno, almenys aquest més se sent. Bueno, torno a iniciar. It's quite common to find snakes sunning themselves or absorbing the heat. Touché. Sí. Bueno. Espera. Bueno. Intentarem deixar-ho carregant, a veure si podem veure al final. I bueno, us explico una miqueta d'Austràlia. Jo he començat a comentar una miqueta sobre que és un gran país, si és veritat, la meitat de població de l'estat espanyol, i ens trobem en un país que és més gran que Europa realment. Llavors, la població, com dèiem, es divideix més en les costes, com veiem. Sobretot he marcat les destinacions més comunes i sobretot a la costa est és on abunda la gran majoria de la població. A la costa est, sí que hi ha més tot aquest efecte de la mineria i també hi ha població, però no tanta. La població principal està a Sydney, Melbourne i Brisbane. Doncs Austràlia també és molt diversa, ens trobem realment amb localitzacions molt diferents on podeu fer vida, podeu fer estudis, podeu portar una vida allà.
i doncs, que van des de grans ciutats com seria Sydney, que seria una gran metròpoli per a aquells doncs, que tant a nivell econòmic, per ser la ciutat econòmica i financera del país, doncs, com en general doncs, busquen una oportunitat. Doncs, aquí doncs, en aquest sentit a nivell laboral és on també hi ha molta força i el mercat laboral es mou realment molt ràpid. El que trobem a Sydney també és que té molta diversitat. Teniu des de moltes activitats lúdiques a la platja que està a 20 minuts al centre de la ciutat. És jo crec una bona barreja i és una ciutat en algun sentit que pot ser semblant a Barcelona amb les oportunitats que té. Després doncs, veurem una miqueta més altres opcions. No, ara parlarem de les oportunitats. No, en l'estil de la ciutat, una miqueta. Doncs Melbourne seria la següent, que també seria una experiència en una gran ciutat. És més una ciutat més europea, també el clima és més fred sobretot, és com si fos més Anglaterra o Irlanda, per exemple. I és una cosa que a vegades a l'espanyol a vegades no li enganxa molt perquè busca un clima més càlid quan pensa en Austràlia i per això a vegades fins i tot no pensa en Europa per motius de clima i d'oportunitats laborals. I Melbourne en aquest sentit és semblant, però la veritat és que les oportunitats laborals i la ciutat també és una ciutat molt interessant, sobretot per aquells que estudieu art o que se senten especialment atesos per tot el que és art al carrer també, encara que a totes les ciutats d'Austràlia realment es veuen molts artistes, però en especial a Melbourne aquest ambient és realment molt sofisticat i és interessant també de conèixer-lo. Les ciutats canvien una miqueta amb el clima, a nivell de costos, per costos de viure i de més són semblants. Després tenim les ciutats del que seria, per exemple, Brisbane, que és la capital de l'estat de Queensland. Brisbane ja és una ciutat diferent, és una ciutat d'un tamany més petit, seria més semblant com si diguéssim València, per dir-ho així, com una comparativa. I la vida també és una miqueta més fàcil. A vegades es pot viure una miqueta més a prop del centre sense que suposi un cost tan gran. La ciutat també és molt plana, s'utilitza molta bicicleta moltes vegades que compreu allà per no res gairebé i podeu fer-ho com a mitjà de transport. Després Brisbane el que té també és directament no té platja, però està en un emplaçament molt bo perquè aproximadament en una hora esteu a prop de platges que podeu anar en transport públic. Llavors tampoc si això és molt important, és una ciutat interessant perquè no acaba de ser una ciutat petita. I sobretot a nivell de clima és un clima subtropical en aquesta àrea d'aquí i a més els costos de vida també baixen una miqueta a les grans ciutats que hem comentat abans. Després teniu experiències diferents, que també comentava abans el John, que hi ha destinacions més petites que són especialment importants pels factors de turisme, és a dir, a vegades quan la persona va a Sunshine Coast, va a Noosa, que és aquesta destinació, evidentment ofertes laborals en qualsevol aspecte potser no hi ha en tanta quantitat, però en el sector turístic a vegades sí que falta aquesta gent en aquestes zones més regionals, i és important. Són zones en les que insisteixo, cada vegada em vaig posant a ciutats una miqueta més petites, per la qual nivell de vida, més fàcil. Aquí estem parlant d'una ciutat que és una ciutat de 55.000 persones, o sigui, és petit realment. Sí que és veritat que quan és estiu es multiplica per 4, però al final és una ciutat fàcil per viure, té un parc natural, és una experiència més propera a les platges, al parc natural i una experiència diferent a una gran metròpoli, sens dubte. Sí, les mínimes són molt bones. Són entorn als 19-20 graus, depèn. És molt bé. Sí. Després, com hem esmentat també, tindríem, per exemple, Perth, Western Australia, jo no ho he explicat molt bé, aquí pràcticament, Austràlia, ara en comentarem Austràlia en números, però Austràlia pràcticament la tasa d'atur és molt baixa i en aquesta zona especialment a Western Australia és especialment baixa. De fet hi ha molta gent d'Austràlia que ha viatjat a Western Australia no per treball perquè ja tenien feina, però per millors opcions de treball, parlem de més diners moltes vegades.
però a vegades són ciutats molt més orientades per l'australià i a vegades trobem que és una miqueta pels estudiants difícil assentar-se perquè són ciutats en les que no està tan bé desenvolupat, per exemple, el tema del transport com a la costa est. Llavors moltes vegades la gent gairebé ha de comptar amb un transport privat, amb un cotxe, comprar un cotxe de segona mà, que no és difícil però bueno, ja és un pas. I realment són ciutats molt més tranquil·les i ciutats molt més per famílies, bàsicament. Però bueno, hi ha gent que també es decideix i realment tenen un tamany aproximadament de 2 milions d'habitants, són ciutats més petites. Teniu en compte que a Austràlia tothom viu realment fora del nucli urbà, per la qual quan dic 2 milions sembla que estic parlant d'una ciutat supergran, però a efectes no es veu realment tan gran perquè la gent viu a les afores i no dona aquesta sensació. Realment. No sé si podrem acabar Mir geht's mega gut. Bueno, si voleu podem deixar aquí si voleu. Sí. Si voleu deixem. Sí. Sí. Bueno, si ens perdoneu ho deixarem així per ara. Vale. Doncs bueno, seguirem una miqueta endavant, que sabeu que també hi ha altres ciutats, també aquestes són una miqueta les més populars o almenys en tamany, grans ciutats, petites ciutats, diferents experiències. També si després en el torn de preguntes teniu dubtes sobre altres ciutats, doncs encantats de poder ajudar-vos en això també. Bueno, Austràlia una miqueta en números, no? A vegades, com deies, per què la gent va a Austràlia o en què s'hi fixa, no? Doncs un dels motius, evidentment hem parlat, no? El tamany del país, els milions d'habitants, un dels motius també perquè la gent quan pensa a fer una inversió d'estudis o quan es planteja realment un canvi de vida o d'anar tan lluny, com dèiem abans, doncs una de les coses que la gent s'hi fixa molt, sobretot des de la crisi, és el treball, evidentment, el treball que hi ha a l'altre país que planteges marxar. I en aquest sentit Austràlia es pot mesurar molt en números, no? Austràlia és un país en què la taxa d'atur de mitja està en torn al 5%. Això vol dir que gairebé és que realment qui no vol treballar és el que no està treballant, perquè realment un 5% és molt baix. Hi ha ciutats que és una miqueta més baix, hi ha ciutats que és una miqueta més alt, però la mitja seria així. I el que també sorprèn bastant és que Austràlia té dels sous mínims més alt del món. El sou mínim més alt, que és més alt, està en torn als $17 l'hora. I llavors el canvi serien uns 12-13 euros aproximadament. Sí que és veritat que quan la gent pregunta, i després en parlarem, el cost de vida és més alt que en certs aspectes que aquí, evidentment, però tot i així el benestar social és molt important i per això de fet les ciutats australianes, si veieu el rànquing de les millors ciutats del món per viure, estan sempre entre les del top 10, la majoria d'elles. Llavors això és molt important realment. Després, quan la gent planteja anar a Austràlia i què fer quan no hi ha aquest accés, com comentava el Joan, que cobria la primera part de potser visats a través de tràmits migratoris, visats en relació a feina en concret, que algú us doni una promoció. Si no és aquest el cas, la majoria de persones opten per diferents visats que ara en parlarem. El primer seria el visat d'estudiant, que és el més comú. A través d'aquest visat la persona ha d'estudiar mínim 3 mesos per poder romandre a Austràlia i per poder també exercir feina. La feina la podeu exercir 40 hores quinzenals, repartides com vulgueu,
i després en temps complet, temps il·limitat, en els períodes de vacances. Vale? Sempre al final de l'estudi hi ha un període d'un mes o més en funció de l'estudi que feu, i al meitat dels estudis normalment també hi ha períodes vacacionals. Vale? Llavors, en aquest sentit, el visat d'estudiant, ara parlarem dels diferents tipus d'estudi que es fan, no només anglès, sinó també es fan altres estudis que poden ser interessants. Després, doncs, no sé si n'haureu sentit a parlar de la Work and Holiday Visa, que és tan anomenada últimament. El 23 es podrà començar a aplicar. Van arribar a aquest pacte al setembre d'aquest any, i doncs, s'han posat totes les bases, tota la informació a principis de novembre. Jo us puc explicar una miqueta més, i si voleu, o si algú, insisteixo, té alguna pregunta després més concreta, doncs me la feu. Bàsicament, les persones que poden aplicar són majors de 18 anys i que no hagin complit els 31 anys. Les persones tenen que acreditar que tenen un X nivell d'anglès, que en aquest cas és a través del certificat IELTS o TOEFL únicament, i que no hagi estat fet més de 2 anys abans. Vale? Aquí hem posat IELTS 4.5, que en principi és la referència, però també podria ser a través del TOEFL. Vale? Únicament aquests dos, és a dir, cap examen Cambridge, cap altre reconeixement. No, seria el FIRST. Fins i tot una miqueta inferior, jo crec. Però seria quan comença el FIRST, sí. Realment l'examen no és molt difícil, és el que volen xequejar, és que la persona que vol entrar allà, diguem-ne, té un nivell d'anglès funcional per poder agafar una feina sense majors problemes. Després el visat és per un any, no es pot renovar, o sigui, no es pot tornar a aplicar si haguéssiu estat afortunats en aquest cop. Són unes places de 500 únicament, i tota aquesta documentació que ara acabarem de parlar s'ha d'enviar per correu físic a l'ambaixada a Berlín. Berlín. Llavors, heu de complir el requisit de l'edat que dèiem, el requisit de l'anglès, el requisit també d'un fons econòmic, normalment està considerat en $5.000 australians, i després la persona ha de tenir estudis superiors o segon any de carrera. En principi sí, hi ha una llista. Nosaltres us podem després donar més informació més concreta, però hi ha una llista. En principi els estudis de formació superior, de cicle superior, serien suficients. I després aquí també explica que hi ha la possibilitat de fer un estudi fins a 4 mesos dins la mateixa visa. Hi ha molta gent que el que fa és, si el nivell d'anglès el té no gaire bo, té un nivell funcional però vol arribar a un nivell més avançat, estudia el primer temps també per tenir millors opcions laborals durant tot el període, i la resta continua, perquè la resta no els hi permet estudiar, continuar fent treball i vacances. El visat es diu Work and Holiday, o sigui, en principi és treball i vacances. Vale. No passa. Després també hi ha altres visats, per exemple el visat de turisme, que a vegades la gent també consulta. El visat de turisme usual és per 3 mesos, no permet en cap cas el treball, i en això Austràlia és molt estricta. Nosaltres hem tingut casos fins i tot de gent que ho ha fet d'aquesta manera i ha estat deportada fins i tot, perquè hi ha bastant control en aquest sentit. Quan la gent no té els papers en regla per poder treballar, hi ha bastant control també, però si teniu un propòsit de turisme o d'estudiar per curt termini o així, de fer una estada, seria un altre visat que és gratuït aquest. Després us explico una miqueta els estudis que podeu dur a terme un cop esteu a Austràlia. Poden ser, com dèiem, des d'estudis d'anglès, ja siguin per motius més genèrics, com siguin per motius d'alguna exigència d'algun examen que necessiteu fer-ne, de poder preparar des del Cambridge fins als IELTS, qualsevol d'aquests. També després podeu fer estudis més de caire com el que seria formació mitja o formació superior allà, estudis tècnics, que van des del disseny fins a perruqueria o qualsevol cosa que es pugui venir al cap realment.
I després hi ha els estudis universitaris, que és igual que aquí els diferents graus o postgraus, màsters que podeu fer-ne. Després les dates d'inici doncs, varien, evidentment. Si són preparacions d'examen, per exemple l'anglès, a vegades tenen unes certes dates l'any i hi ha preparacions que comencen doncs, gairebé cada mes o cada dilluns, i en les dates sobretot de la universitat són molt restrictives i només es fan al febrer i al juliol, i perquè la universitat accepti plaça doncs, ha de tenir prèviament tota la documentació vostra que necessita realment. Doncs, hi ha molta gent que pregunta sobre les nostres experiències o com es troba feina, de què depèn quina feina. Nosaltres no pretenem parlar aquí de temes migratoris, però fins i tot aquesta feina que es busca amb aquest visat de Work and Holiday o de Student Visa. Llavors, el que ens trobem, evidentment, en les nostres experiències i amb les dels nostres estudiants és molts punts en comú, realment. D'una banda, aquí comentaven de què depèn, evidentment, del nivell d'anglès, és una important. Si la persona no té un nivell per desenvolupar la feina que fa aquí, posem-ne que la persona és comercial i va amb una Work and Holiday, però té un nivell funcional, doncs no podrà desenvolupar aquest tipus de feina, òbviament. No vol dir que no pugui treballar a Austràlia, no vol dir això, però voldrà dir que haurà de fer altre tipus de feina que no li impedeixi el factor de l'idioma, i això és superimportant. Quan més nivell d'idioma, doncs, evidentment, moltes més oportunitats tindreu. Després, els estudis i l'experiència que van relacionats, és a dir, hi ha persones que a vegades estan recent llicenciades, no tenen tanta experiència com d'altres que potser porten 4 anys treballant al sector, això els hi pot ajudar. No vol dir que sigui l'única opció, però evidentment són plusos importants, i l'experiència, com comentava abans el John, hi ha certes professions que són més fàcil que fins i tot tingueu més, més futur a Austràlia de tenir-les, no? Hi ha unes que són més importants que d'altres. Després, la destinació és important, com dèiem. Sydney, hi ha molta oferta, però a d'altres zones més petites no vol dir que no hi hagi oferta, però potser l'oferta està més orientada al sector turístic o d'altres sectors, i és important que ho tingueu en compte a l'hora d'escollir una destinació. Després, l'aptitud és molt important a Austràlia. Austràlia és, en aquest sentit, jo crec que és una miqueta diferent a nosaltres, i nosaltres, de fet, intentem que això ho sabeu des de l'inici, perquè encaixeu el millor possible i tingueu les millors opcions un cop allà. Austràlia és un país, per exemple, que l'actitud, per exemple, que li anomenen l'actitud can do, és una actitud que funciona, és a dir, jo faig una feina i la puc resoldre. Si et donen una feina i penses que més o menys la pots resoldre. Si no els diguis, no ho sé, digue'ls ho faré. Home, si no tens ni idea, millor no, però si tens alguna idea, has de posar molta cara per trobar les millors opcions, i això és una cosa que ells valoren moltíssim. I en això també podem parlar-ne després, però que sabeu que l'aptitud és una cosa molt important, i sobretot tenir sempre un somriure a la cara és fonamental per ells. No els agrada la gent massa, no seria seriosa, però potser massa poc alegre. No per què, però hi ha alguns que no encaixen tan bé, no? Llavors, la durada de la visa també és un tema important, no? A vegades la gent, per exemple, va amb un visat d'estudiant, va per 3 mesos i pretén una feina molt qualificada amb el nivell d'anglès que té o amb la poca experiència que té o el que sigui. Llavors, què succeeix? L'empresari, quan et dona una feina, si és una feina en la que l'empresari ha de formar i ha d'invertir, per exemple, 2-3 mesos en formar-te, i el teu visat només dura 3 mesos, aquesta feina probablement no l'aconseguireu, perquè lògicament l'empresari mirarà a mitjà termini i dirà aquesta inversió no em serà rentable. Llavors, això és una cosa que, sobretot quan voleu i busqueu una feina professional de la qual necessiteu una inversió per part de l'empresari, tingueu en compte que el vostre visat haurà de ser d'una durada llarga, si no, probablement, encara que tingueu un currículum superbo, no us entrevisti, no us trobeu aquestes fronteres que va bé que sabeu per què són. D'altra banda, també moltes vegades, esperem a veure si puc carregar això, està mitjanament. D'altra banda, també hi ha moltes persones que ens pregunten per les pràctiques professionals.
Les pràctiques professionals doncs, a vegades s'esdevenen moltes vegades a través de les escoles d'anglès, que les persones doncs, volen, a part d'estudiar anglès i fer una feina, doncs, fer unes pràctiques. I és recomanable, també un punt ho podeu fer, si us interessa en algun camp en concret que hàgiu estudiat, doncs és interessant perquè realment també, a part d'aprendre el vocabulari específic en aquell sector i tenir aquesta experiència pel vostre currículum, pot ser posar un peu a l'empresa i moltes vegades doncs, és una opció. M'agradaria posar-vos, intentarem posar-vos el vídeo us explico, és un estudiant nostre que va anar a estudiar per estudiar a l'Advance i bueno, estava fent aquesta formació. De mentre va veure aquesta opció que jo li vaig comentar des d'aquí, però ell doncs, ho va decidir un cop allà i es va posar aquestes pràctiques. A dia d'avui que estic en contacte amb ell, estan fent el tràmit de sponsorship, de patrocini a aquesta empresa en la que va començar a treballar en les pràctiques i després, dintre del seu mateix visat, amb aquestes hores que pot treballar, li van contractar per estar amb ell, per treballar amb ell. Doncs després d'aquest temps han decidit iniciar tot el tràmit i ja estan en els tràmits de sponsorització. Clar, a vegades no sempre evidentment ha de passar i això és una cosa que sigui potser fàcil de dir, però sí que és veritat que moltes vegades es reuneixen els casos. És un noi que va invertir en l'idioma, que va invertir en tenir un nivell d'idioma avançat, que va invertir potser de dir mira, faig aquestes pràctiques 4 setmanes encara que no cobri res, però em quedo amb aquesta experiència, aquesta possibilitat dins d'una empresa i això ha repercutit positivament amb ell. I això és important també que ho tingueu en compte. Intentarem posar el vídeo. My name is Albert. I'm from Barcelona, Spain, and I've just been working in Spain for 12 years. I'm now 34 years old. Actually, I chose Langport because it is said that it is a really good school, and it matched as well my timetable. And after 1 month of being here, I just saw on the noteboard that it was an internship practice, and yeah, I just thought that it would be a good idea to participate in that internship. Yeah. I'm an engineer, and I think that working for an overseas company in a qualified field, so what I was doing more or less in Spain, is a good improvement for my career. It can further my career, and yeah, it adds some value in your resume. From the first day I arrived there, I felt myself a part of the team. I had as well, let's say, a boss, a chief, who said me, okay, during this week you have to learn that stuff, the next week you have to do that, and yeah, I was guided by my boss. My internship for 6 weeks, that was my first idea, but after 2 weeks of being in that company, I think I was quite lucky, and they offered me a casual job. So now, yeah, I'm paid and I can just stay here in Australia. I would recommend to do that because it can improve, first of all, your English skills, speaking to Australian native people, the company, and yeah, continue working in your field. So that's always a good thing, I would say. Bueno, doncs, bàsicament és una miqueta això que us explicava, no? La seva experiència, les seves impressions des que va entrar a formar part també de l'empresa mentre estava estudiant. I bueno, tot seguit us explico una miqueta més en aquest sentit sobre nosaltres, no? Què fem Go Stay Australia. Us hem intentat repartir uns fulletons sobre nosaltres també. Bàsicament nosaltres el que ens dediquem a fer és som una organització que treballem per ajudar-vos en totes les persones que decideixin estudiar a Austràlia. El suport que oferim és totalment gratuït perquè les mateixes escoles i universitats ens subvencionen, per la qual no hi ha cap cost, i fem aquest nexe entre vosaltres i les escoles i la vostra decisió del vostre pla d'estudis, no? Què voleu fer a Austràlia, on voleu anar, i en això doncs, us assessorem també en funció de les vostres prioritats i la vostra expectativa un cop allà. Doncs no sé si podrem... Bueno, intentaré deixar-ho.
Es pot anar carregant. Intentaré deixar carregant aquest vídeo. És un vídeo que veurem després i és un vídeo d'uns estudiants nostres que van decidir gravar sobre diferents ciutats que van estar i bueno, trobo que és un regal que ens van fer que trobo que és força interessant. En aquest cas hem escollit la ciutat de Sydney. Intentaré veure si ho podem veure, que sembla que aquest carrega ràpid. The Music Bed. The Music Bed. Yes, no. The Music Bed. Perdoneu. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Sobre el que més fem nosaltres aquí, una breu descripció. Com us deia, el primer és veure realment la persona que li agradaria estudiar a Austràlia i jo no voldria fer, i el seu propòsit per mirar de posar tot l'estudi que sigui necessari per arribar en aquest propòsit objectiu acadèmic. Després us ajudem en tota la resta de l'estada, és a dir, des d'ajudar-vos amb l'allotjament o millors convenis amb companyies aèries, fins amb els tràmits del visat i una assessoria sempre en tot moment amb nosaltres des d'aquí, que estem a Barcelona també. Llavors, a part d'això, tenim el suport des d'Austràlia, que és evidentment molt important perquè arribeu allà i necessiteu aquest ajut extra. Sempre hi ha també nois catalans i la resta de l'estat espanyol treballant allà per vosaltres realment. Llavors, en aquest sentit, és superimportant que podeu comptar amb ells per fer tots els primers tràmits, per començar a instal·lar-vos, que encara ara no es pensen gaire, però després que si el telèfon, el compte bancari, el següent allotjament, tot aquest tipus de tràmits, i després, molt important, el tema de la feina. Nosaltres oferim des de newsletters als estudiants, per exemple, en diferents sectors concrets, si voleu buscar feina en retail o en neteja, hostaleria, diferents opcions, tirem diferents llistats de les empreses on podeu dirigir-vos directament per tal de facilitar una miqueta aquesta recerca per vosaltres. És molt important que assistiu als seminaris que es fan de treball també, que són seminaris de treball casual i també de treball professional. I en aquest sentit us donen molts consells, com preparar aquests currículums, com fer tot aquest material i posar-ho en marxa, engegar-ho. La idea per nosaltres és que sigui el més curt possible i el més fàcil possible per vosaltres trobar aquesta feina. Llavors posem tot això per vosaltres a l'abast. Després us ajuden evidentment en qualsevol tràmit durant tota la vostra estança, com si voleu decidir seguir en Austràlia. I després fem d'altres tipus d'activitats que no estan tan vinculades a la feina o als primers tràmits, sinó més vinculades a que us relacioneu amb la gent. No ho havíem comentat abans, però és important, fins i tot per la recerca de feina. És molt important la network que podeu desenvolupar allà. Penseu que aquí, ja no només per la nostra família, sinó pels nostres amics, companys de feina, ens assabentem d'una oferta laboral, d'una oferta d'estudis. Allà, quan arribes, si no et relaciones, no coneixes a ningú. I aquest resó no t'arriba i no arribes a tota aquesta informació. Per tant, fer network és superimportant i creieu-me, per buscar una segona feina, per anar movent-vos, és vital, jo diria.
Llavors nosaltres amb això volem enfatitzar sobretot des de fem barbacoes, campaments de surf, altres activitats en les que podeu conèixer gent. Després probablement ja tingueu el vostre nucli i la vostra gent, però al principi sobretot és vital perquè no us sentiu sols i podeu començar a engegar la vostra vida a Austràlia. Llavors us hem preparat un seguit de fotos una miqueta perquè veieu el que fem, no? Aquí són des de sortides a campaments de surf o a parcs d'Austràlia fins barbacoes. Aquesta va ser fins i tot fa una setmana a Sydney amb altres estudiants, i després seminaris que fem més totes les setmanes, preparem diferents seminaris també amb la gent que arriba, i després aquest tipus d'activitats també les duem a terme a Barcelona, que és molt important això, perquè moltes vegades ens hem trobat que la persona quan arriba allà va terriblement perduda, i és important que sabeu que mensualment, sempre mínim cada mes, a no ser que hi hagi massa sortides, preparem seminaris d'orientació, perquè ja sabeu com preparar des del currículum, què serà una miqueta com funcionarà el compte bancari, els telèfons, el primer treball casual, i tot aquest tipus d'informació ja la fem des de Barcelona. És important que ho tingueu en compte. I després d'altres tipus d'activitats, per exemple, ara la setmana que ve farem una activitat també una noia que va estar estudiant nostra, i també us convidem si voleu venir, que us apunteu a través de la web, que tingueu el fulletó, i us parla de la seva experiència, i ens reunirem més probablement en petit comitè, unes 20 persones o 10-20 persones per organitzar una miqueta una sortida fora també. Doncs bàsicament això és una miqueta tot, i agrair la vostra estada aquí amb nosaltres en aquests moments, i sobretot qualsevol pregunta que tingueu així, dono torn a la Lola, i bàsicament això. Moltes gràcies, Marta. Ara teniu l'oportunitat de poder preguntar als dos ponents. Passes tu. Una pregunta. Sí, no sé si fer la pregunta en català, en castellà... Sí? Ok. O en anglès, no? Yeah? I'm very... No. Estic molt interessat en el tema del Work and Holiday Visa, i tenia diverses preguntes al respecte. La primera és que has dit que s'obrirà a partir del dia 23 d'aquest mes. I on puc tenir una sèrie de passos per saber el que he d'enviar i el que he de fer? A internet, hi ha alguna pàgina? De fet, nosaltres, si entres al fulletó, veuràs la nostra adreça web, i llavors veuràs que hem fet un post dedicat només a això, amb l'adreça també de Berlín i tota la documentació que heu d'adjuntar. De tota manera, a imi.gov.au, que comentava el John, sortirà el dia 23, sortirà tot per poder fer-ho, però si vols consultar tota la informació abans que has de presentar i de més o tens algun dubte, és millor aquesta web, probablement és una de les webs de referència. Vale, tinc un parell de preguntes més a propòsit d'això. Vale, perfecte. Un és sobre el títol d'anglès, i és que potser que me'l vagi preparant... Bueno, I don't need to prepare, però potser que me'l vagi mirant d'anar a l'examen, no? Ja? O què? Bueno, el problema és això, que hi ha molt poques places. Jo tinc entès que el dia 22, aquest dissabte, crec que el British Council fa una convocatòria. No sé si estan exhaurides unes places, això ja no ho sé, però sí que el dissabte fan una de l'IELTS, però la següent no sé ja si el fan al desembre o és al gener. Aquest és el problema. Vale. El problema és aquest, que realment l'examen gairebé la persona l'ha de tenir, perquè aquesta informació l'han lliurat amb molt poc temps de marge, perquè clar, des del novembre han sortit la resolució de com s'aplicarà tot. Nosaltres ja teníem una idea, perquè les altres Work and Holiday Visa que hi ha per altres mercats ja aplica amb l'IELTS, però d'altres països accepten també el Cambridge. Llavors clar, nosaltres no podíem donar una idea definida a ningú perquè no estava res escrit. Doncs ara sabem que no només serà l'IELTS, sinó que serà també el TOEFL, però clar, la persona a l'hora d'aplicar l'haurà de tenir. Si no té aquesta documentació no podrà fer-ho. El problema és que ha estat amb molt curt de temps. Això és veritat. Vale, l'altra qüestió és que és un cupo de 500 persones, de què depèn? El més ràpid? El més ràpid. O sigui que ja em puc començar... Si t'interessés, a mirar mínim la convocatòria del 22. Els resultats no te'ls donaran al moment, encara que ho facis al moment, però seria el més ràpid. I l'última pregunta ja. Sí, has dit que el Work and Holiday Visa no és renovable,
però sí que hi pot haver una empresa que estigui interessada en mi, com amb el noi aquest, no? I per renovar l'estància. O... Sí, això sí. Vale, vale. No és Això com sí. la tourist visa, que és anada i tornada, no? Sinó que podria Sí, quedar. moltes vegades pots fer tràmits des de dins del país, o si no la gent de migració te diria si has de sortir. És que això depèn del país de passaport. Hi ha molta gent que fins i tot per l'estudent visa ha de sortir del país. Però usualment tu amb aquest temps tens temps de conèixer també un empresari, una persona, igual que mentre, per exemple, estàs estudiant o fent unes pràctiques, doncs pots conèixer, i aquí ja, doncs, a partir d'aquí el que passi després és una altra cosa. Però evidentment, si no coneixes la persona i no has treballat per ells, és més difícil. No és impossible, però és molt, molt més difícil. Vale, molt bé, doncs això és tot. Odi. Gràcies. Vale. Bueno, tinc dues preguntes. La primera és que, bueno, clar, com que hi ha 500 places, em fa por que volin, i jo tinc pensat m'agradaria anar-me'n a l'estiu de l'any que ve, llavors m'agradaria saber si és possible treure's, jo aplicar ja per aquesta visa i tenir-la però utilitzar-la a l'estiu, o és una cosa que s'ha de fer més o menys immediata, el fet de demanar la visa i anar-te'n? En principi tu podràs utilitzar-la, és a dir, si tu la demanessis ara perquè tinguessis la documentació, tu podries utilitzar-la més endavant. Compte des de que tu entres al país. M'explico? Sí. Vale, bé. I llavors, i després el tema universitat, diu que es necessiten 2 anys, però per exemple, si has fet un any complet d'una carrera i un any complet de l'altra, això serveix o has d'haver assumit el segon curs de X carrera? Jo diria que és el segon curs de la mateixa, però clar, aquí és una mica complicat. Jo el que diria és que el que seria millor és que truquessis al telèfon que us ha donat, no sé si l'has apuntat. Sí. Vale, perquè aquest és un telèfon directe, que és veritat que us atenen en castellà, que és de l'ambaixada directament, i ells regulen tota aquesta documentació i et sabran dir si realment sí o no. En principi és segon, com si fos de la mateixa carrera. No sé si et valdrà, però bueno, consulta. Bueno, no és per mi, però me'n vull anar amb una persona que li passa això. Vale, doncs no et sabria dir-te sense certa, perquè a mi, si em passés alguna cosa així, quan em passa alguna cosa que realment no surt a ningú lloc, no coneixem perquè encara no hem trucat a informar-nos, doncs truquem sempre i ens informem, i és aquest telèfon. Vale, doncs trucaré. Merci. Gràcies. Hola, dic Eduard y bueno, quería haceros un par de preguntas. Yo soy ingeniero forestal, recién graduado, y primero querría preguntar cómo está el sector forestal en Australia y si necesitan ingenieros forestales. Bueno, me imagino que sí, porque hay muchas allí y es un país que cuida mucho el medio ambiente. Entonces yo creo que sí. Pero, ¿qué puede hacer? Espera, una página web para Nueva Gales do Sur. Sydney es la capital. Nueva Gales do Sur. New South Wales. I think it's New South Wales Forestry. F-A-O-R-E-S-A-T-R-Y. ¿Cómo? Otra vez. New South Wales, Nueva Gales do Sur, pero New, N-A-E-W-B, South, S-A-O-U-T-H, New South, y W-A-L-A-S-A. New South Wales State Forests. State, S-A-T-A-T-E, Forest, F-A-O-R-E-S-A-T. New South Wales State Forest. Y quizás en otros estados también, pero me parece en todos los estados son State Forests. Vale, gracias. Okay. 2 preguntetes més. En cuanto a los visados de Skilled Workers, Skilled Workers es los de Canadá, ¿no? Pero más o menos. Estos visados, por ejemplo, si entras en pareja y los dos son personal cualificado con máster y ingenierías o equivalentes, hay más posibilidades de entrar si, por ejemplo, uno tiene más puntos o ya ha entrado en el país por una empresa y la pareja, ¿hay alguna posibilidad? ¿Cómo va esto?
Bueno, hay una prueba, tiene que llegar a algo de 100 puntos. Entonces, como he dicho antes, hay puntos para la edad, si tiene menos de 35 años, puntos para el nivel de inglés, puntos para el título que tiene y la experiencia. Si es más fácil, bueno, si está allí con un contrato con una empresa, como un sponsor, entonces, ¿está pensando en la pareja trabajar allí también o la pareja simplemente vivir, trabajar también? No, los dos, sí. Bueno, para vivir sí, porque está acompañante. Y allí, supongo, si hay otra empresa o la misma empresa como un sponsor, supongo hay posibilidades, pero yo no soy un experto, no quiero decir seguro que sí, pero hay posibilidades. Pero con este número de teléfono antes, ellos sabrán y puede preguntar a ellos sabrán seguro. Vale, gracias. Y la última, por ejemplo, si yo fuera con mi perro a Australia, tengo entendido que ha de pasar un mes de cuarentena. Sí. ¿Verdad? Hay una página web, es los 3 Ws, después cuarentena, o en inglés quarantine, con Q de Quebec, quarantine.gov.au. Y tiene todas las reglas para ir allí con un mascot. De acuerdo, gracias. Okay. Hi ha una pregunta allà, després anem aquí, després aquí i aquí, d'acord? Hola. Aquí. Hola. Les meves preguntes també són referent al visat de Work and Holiday. Més o menys se les han fet abans, però veig que potser és millor que truqui telèfon, no? Si vull una informació exacta. Bueno, T'ho dic, per exemple, en el cas del certificat d'anglès, me'l vaig treure fa 3 anys amb l'IELTS i tinc la puntuació molt superior al mínim, però clar, fa 3 anys. Llavors, en principi, no hi hauria cap manera de que em poguessin fer un certificat express o el que sigui. No. Jo no ho crec. Sempre són 2 anys. De fet, els 2 anys l'IELTS, suposo sabràs, caduca realment l'examen. L'únic que podries fer és trucar al British Council, però realment, si hi ha efectes pràctics, no crec que t'ho facin, realment, perquè haurà de ser que tingui com a màxim 2 anys d'antiguitat. I a més no estarà vàlid ara. Si faig aquest de la convocatòria el dia 22, clar, la resposta igual te la donen en mesos. Vull dir... Però probablement, no mesos, però trigarà. Probablement alguna setmana. I la validesa que també t'ha preguntat la noia, normalment amb els visats com el de Canadà o el de Nova Zelanda, un cop tu te'l donen, tens un any per activar-lo. Seria el mateix funcionament? És des de la data que em donen l'aprovació puc activar-lo en un any? En principi, sí, en principi l'apliquen en un any, sí. Perfecte. I tot el tema de l'extracte bancari comprovant que tinc la quantitat necessària, tot això s'ha d'enviar també, no? Sí. El mateix dia, tot junt. Els bancaris, reconeixement d'IELTS, reconeixement de l'estudi, que hem parlat abans, tot això. Que hauria de ser un certificat de la universitat o...? Sí, són 2 anys, sí, és el diploma, depèn de cada cas de la persona, no? Si ja s'ha acabat o si no, probablement un expedient amb tot el que s'ha acabat, depèn de la situació de la persona. I ja última pregunta, en aquest dossier que ens heu donat amb la informació veig que és fins als 30, però en les diapositives posava fins als 31. Bueno, és fins que, o sigui, has de tenir 30, has de fer l'aplicació, has de dir 31. Llavors és una mica enganyós. Quan ja tinguis 31, el dia després ja no val. No val. Perfecte. Ja està. Bàsicament és això, sí. Merci. Res. Hola, buenas tardes. Buenas. Para ti, Marta, lo siento, no hablo catalán. A lo mejor te pregunto cosas que ya habéis hablado, más o menos he seguido todo, pero... Ah, vale, no hay problema. No, mira, en mi caso, mi pregunta personal es que yo no sé, yo tengo un nivel de inglés de advanced más o menos, pero no tengo la titulación. Entonces, yo quiero ir a Australia, pues un poquito mitad y mitad, ¿no? Pues a descubrir el país, una experiencia personal y también a mejorar mi idioma, mi nivel de inglés, vamos. Entonces, yo estaba pensando hacer 3 meses de inglés para sacarme el advance, pero a la vez también 3 o 6 meses del BET, un curso BET
pues en marketing, un poquito mi especialidad, ¿no? Marketing o business o lo Ujú. que sea. Lo que pasa es que no sé en qué orden hacerlo. No sé si primero hacer el advance y conseguir el título y luego hacer el BET, o ya con hacer el BET y no hacer esa inversión tan grande del curso, puedo coger el nivel y luego ya sacarme el título sin hacer el curso. Vale. No sé si me he Mira. explicado bien. Sí, perfectamente. Mira, te explico. Si quieres hacer las dos cosas, el orden lógico para ellos para inmigración es inglés, vocacional, uni. ¿Vale? El por qué es porque encuentran raro que la persona estudie pues un vocacional o uni y luego inglés. Es como, ya deberías haber tenido el nivel, ¿no? Es un poco raro. A veces los visados son aprobados, pero a veces tienen problemas si hay algún desorden, ¿vale? Entonces, si quisieras hacer los dos, desde luego te recomendaría hacer inglés y después el vocacional, ¿vale? Si quisieras omitir el inglés, a ver, las preparaciones de examen, si has preparado algún examen antes, sabrás que hay muchas triquiñuelas y, bueno, y al final también es saber un poco hacer la forma del examen. Obviamente, si tienes una experiencia en Australia, que no hay tanta persona hispanoparlante, bueno, tanto español ahí ahora mismo, es muy diferente a otros países europeos. La experiencia no solo en clase, con este vocabulario más concreto en lo tuyo, sino fuera de ella, pues claro, puede ser muy completa y te puede hacer subir, evidentemente, y te lo hará indispensablemente subir el nivel de idioma. Que no tengas a lo mejor los tips para hacer examen, puede ser. Si igual consideras que la preparación se te alarga mucho, te sube en precio, también podrías hacer un vocacional que esté bien en marketing y hacer una preparación igual pues después más corta, de un mes o algo, intentar encontrar alguna escuela, que no son todas, pero que lo pueda preparar. Eso depende un poquito a nivel presupuesto, ¿no? Pero desde luego que si haces los dos, primero sería el inglés y después el vocacional. Eso Y sí. luego comentábamos aquí antes, a mí me han ofrecido para hacer el CAE, que es el Advance. Ujú. En principio, la validez o la titulación o la acreditación es igual que lo que estabais comentando antes, ¿no? Del TOEFL o IELTS. En No, sí es diferente. a mí yo os hablé con GoBeStudy y a lo mejor fui yo la que les forcé, ¿no? O les recomendé que me indicaran el CAE, pero a nivel internacional es mejor hacer uno u otro. Bueno, a ver, todos tienen equivalencias internacionales, ¿vale? Pero cada uno un poco funciona diferente, tanto en lo que evalúa como en su validez. Por ejemplo, la validez de los Cambridge, en teoría, si tú ves las webs de Cambridge Exams, te dice que valen para toda la vida. Es relativo el uso, primero porque si tú haces un examen, por ejemplo, una entrevista y lo haces y hace 10 años que lo tienes, obviamente te van a hacer la entrevista seguro en inglés, entre otras cosas. Después, para aplicar, por ejemplo, a la universidad en Australia, el certificado de CAE no puede tener más de 3 años de validez. Por lo cual, al final, esto de que vale para siempre, yo le digo a la gente, bueno, es un poco entre comillas, ¿no? Sí que es verdad que el IELTS, el TOEFL caduca cada 2 años. También la que valoran es diferente. Por ejemplo, en Australia los más populares es el IELTS y los certificados de Cambridge. Pero los certificados de Cambridge también tienen la parte del use of English, que es la parte gramatical, y el IELTS, por ejemplo, esta parte no la toca. Solo hace listening, speaking, reading y writing. Entonces hay gente que la grammar le va peor y pues es que cada uno es diferente, pero todos tienen equivalencias internacionales. Otra cosa, para el tema del trabajo, sea o no un trabajo, bueno, pues eso, más o menos preparado, no me sale la palabra, bueno, cualificado, exacto, gracias. Hay que presentar todo tipo de títulos cuando preparas un currículum, aparte de o títulos, lo que es la acreditación, los trabajos, recomendaciones de las empresas. Te pueden pedir recomendaciones, te pueden pedir que presentes el título. A ver, en Australia, insisto, son un poco más prácticos, ¿vale? Si lo tienes y realmente vas ahí y haces el trabajo, sabes hacer el trabajo, probablemente te valga. Pero claro, cuando hablamos en términos profesionales, las empresas se lo miran más y entonces pueden pedirte, sobre todo cartas de referencia, si tienes empresas que hayas trabajado aquí, yo desde luego me llevaría cartas de referencia. Que En te las castellano pueden no valen pedir. para nada, claro. Bueno, pero las puedes traducir, o las puedes pedir que te las hagan en inglés en la empresa. Ya está, muchísimas gracias. Nada. Tenim moltes preguntes, si us sembla bé farem 3-4 preguntes més, després passarem a l'experiència i si voleu fer més preguntes podrem continuar després, d'acord? Hola. Hola. Aquí. Hola. Una pregunta. Si yo quisiera marchar en septiembre del año que viene, ¿cuándo tendrá que enviar la solicitud para el visado? ¿Sería esta? ¿Me explico?
Claro, sí, sí, no, porque sería esta, porque después ya sería la siguiente que se aplicaría el siguiente año. O sea, es una cada año. Sí, Vale, sí, vale. sería esta. Hola. Hola. Jo volia preguntar sobre l'opció de com funciona el tema optar com a freelance, com a treballador freelance. Si hi ha aquesta opció o no, directament has d'aplicar per una empresa en concret i més endavant ja et buscaràs com a freelance. Vale. I després una altra pregunta, però... Vale, a veure, com a freelance el més semblant és tu pots fer l'Australian Business Number mentre estiguis estudiant. És a dir, que això no ho he comentat, però és veritat. O sigui, per exemple, quan esteu estudiant podeu optar per treballar de dues formes, treballar per compte pròpia o treballar per compte d'una altra persona. Vale? El més usual a vegades és treballar per compte d'una altra, però a vegades hi ha molta gent que utilitza l'Australian Business Number, que és un codi, tu pots aplicar un cop estàs a Austràlia i t'has donat d'alta, com si diguéssim, a la Seguretat Social, pots aplicar aquest número, és totalment gratuït i pots facturar per compte teva, per dir una manera. Pots facturar. En principi facturar aquest màxim d'hores legals. Vale? Però així per compte propi totalment, per anar pel teu compte, jo no ho toco. No sé si hi ha algun agent migratori que et pugui ajudar i que et sàpiga si es pot fer. Jo no... Crec que serà complicat, però bueno, això ho podries mirar també. Vale, merci. I l'altre era referent a com estava la situació audiovisual a nivell de possibilitat de feina per allà, si hi havia opció, com està el tema. Bueno, yo creo que hay oportunidades allí, especialmente puede mirar a SBS, Special Broadcasting Service, en Australia. Están en todos los estados y quizás hay oportunidades allí, pero audiovisual sí, seguro que hay oportunidades. Pero freelance, estoy de acuerdo con Marta, yo veo un poco complicado, mucho más complicado que cuenta ajena. Sí. Australian Business Number. Exacto. Vale, muchas gracias. Quines preguntes hi ha? Ara aixequem. Aquestes 4 i tanquem i després més endavant podrem fer-les, d'acord? Hola, buenas tardes. Mi pregunta también tiene que ver con respecto al Working Visa Holidays. Porque la solicitud se abre el 23, supongo que las 500 primeras plazas, o sea, las 500 plazas serán para las 500 primeras personas que cumplan los requisitos. O sea, que quien no tenga ya el IELTS ya se puede olvidar, ¿no? Vale, en mi caso, básicamente, yo me saqué el IELTS hace 5 años porque estudié la carrera en Londres. Entonces, yo tengo una titulación ya inglesa y yo he estudiado en el extranjero. Con lo cual yo quiero saber si esto da una ventaja o no, o se me cierran las puertas porque ahora no tengo el IELTS, pero ya lo hice en su momento para la universidad. A ver, por el IELTS seguro que no, es como le decía a la otra chica, no nos va a valer probablemente, pero por el factor de haber estudiado en otro país y haber estudiado una carrera en inglés, es posible que os pueda ayudar, que os pueda valer. Entonces, en este caso, yo sí que te recomiendo que llames al teléfono que ha dado John, porque también está esta otra opción aparte de los títulos usualmente. Entonces igual es una opción que puede valer. No te lo sabría decir a ciencia cierta, en cuántos años caduca y cuánto tienen en cuenta, pero sería bueno que llamaras y lo vieras. Vale, porque aparte del IELTS y la carrera, con esos son los únicos 2 documentos que habría que presentar el día 23. No, los documentos también económicos, bueno, sí. Más los documentos, exacto, la carrera, el inglés y los documentos económicos principalmente. Vale, o sea, eso se escanea y se envía por correo. Se envía en correo postal. En correo postal. A partir del domingo se puede mandar, ¿no? Vale, muchas gracias. Nada, a ti. Hola, ¿qué tal? Hola. Espera que me pongo bien. Bueno, mi pregunta es directa, no voy a irme con rodeos, ya que mis compañeros, hola, que la gente lo ha preguntado, ¿el sector farmacéutico cómo está? Farmacia. Industria. ¿Farmacia para qué? ¿Para trabajar en la industria farmacéutica? Laboratorio, ok. Vale. No como investigador, no como farmacia de calle, sino como industria farmacéutica. Algo más... Hola. Algo más como ventas, marketing farmacéutico, esas cosas. Bueno, sí, hay esta industria allí.
quiero decir, Suiza, no sé, será famoso por sus relojes o la industria farmacéutica, Alemania tiene sus cosas. Australia, respecto a la industria farmacéutica, ¿cómo está? Bien, y como he dicho antes, hay mucha investigación y desarrollo en Australia. Entonces, en farmacéuticos también. Pero para dirigirle, para ver algún sitio... ¿Tiene alguna página web donde salgan las profesiones más buscadas o requeridas? Estoy pensando que... Sí. Estas son las skill occupation list. Ya se acabó el móvil. Igual le puedes abrir. Estoy pensando algo concreto. Bueno, quizás un Google. Pharmaceutical Industry in Australia. Ah, sí. Es una sugerencia. Vale. No sé algo ahora, pero esto es una idea. Pharmaceutical Industry in Australia, y quizás puede empezar con encontrar los laboratorios, algo más de la industria. También hay una Pharmaceutical Society en cada estado. También. Quizás esto puede ayudarle. Vale. Okay. De acuerdo, gracias. Hola. Si yo me voy con el visado de estudiante, ¿vale? Hago un curso de 3 meses, trabajo a media jornada. Cuando acaba el curso, ¿qué pasa? Bueno, tienes un periodo para estar de vacaciones o trabajo a tiempo completo que comentábamos antes, ¿vale? Pero después de este periodo, por ejemplo, pongámosle que después de estos 4 meses, si realmente quieres seguir trabajando en Australia y no has encontrado una empresa que te sponsorice, que en poco tiempo es muy difícil, francamente, sería que tuvieras que tener otro visado para permanecer en Australia, ya sea un Work and Holiday, ya sea otra Student Visa para permanecer. O sea, puedo renovar la... Puedes renovar una vez allí, no hace Porque falta que salgas del país. el tiempo máximo de la visa de estudiante... No hay tiempo máximo, está relacionado con el curso. estudio, exacto, entonces no hay realmente un tiempo máximo, pueden ser, el mínimo son 3 meses seguro, pero el máximo pueden ser 4 años, o sea, es mentirte, decirte algo, es más los que son, los que estudian por ejemplo un máster de 2 años tienen la garantía de poder estar después 2 años más también con este periodo vacacional, entonces depende de lo que estudies te va a alargar mucho lo que es el visado. Edad máxima para ese visado no hay, ¿no? ¿Para el visado estudiante? Sí. No. Vale, y se me ha olvidado. Ah, sí. Entonces, con ese visado, para poder trabajar a jornada completa, tiene que ser después de los 3 meses del curso. Y siempre que tengas vacaciones. Y en periodo vacacional mío, no en temporada de verano, digamos. No, O sea, el periodo vacacional que tú tengas de tu plan de estudios. Vale. Gracias. Nada. Hola. És més que res per saber el curs acadèmic de quan a quan aquí. De quan a quan aniria, de com va repartit el curs acadèmic. En quin estudi? Què vols dir, a la universitat o a Bueno, batxillerat, universitat. Normalment del febrer, comencen al febrer i al juliol. De febrer a juliol. Vale, al febrer i al juliol les entrades. Hola. Yo quería preguntar el tema de sanidad, sobre todo de enfermería, si hay, cómo está la bolsa de trabajo y tal. Sí, me parece que están buscando más enfermeras, pero necesitará un buen nivel de inglés. Vale, más alto que el normal. Perdón. Supongo que sí, cuando es salud, sí. Vale. Pero un buen nivel. Pero sí hay oportunidades, y no solamente en las ciudades, pero afuera de las ciudades también. Oportunidades. Vale, en ciudades pequeñas. Exacto. Vale. Y también quería preguntar, bueno, el requisit econòmic en euros, quan seria? Perquè has dit en dòlars... Però australians. En dòlars australians, sí, però en euros... Bueno, depèn de com estigui el tipus de canvi. Avui estava, crec que un euro, $1.44, més o menys, perquè us feia una idea. Vale. De tota manera, si voleu consultar tot abans de preparar-ho, millor sigueu l'enllaç web de la pàgina. Vale, si de cas deixem les preguntes pendents donem pas al Marc Gràcia perquè ens expliqui una miqueta el seu testimoni i tornem a fer un torn de preguntes per lo que quedi pendent, d'acord? Gràcies.
Bueno, soc el Marc, tinc 25 anys i he viscut a Austràlia durant 9 mesos i no hi ha dia que no ho trobi a faltar. O sigui, és això de pensar, vaig tornar fa 5 mesos i cada dia dic, ostres, com deia abans el John, malauradament no sóc enginyer o arquitecte, si no potser encara hi seria allà. He estat treballant, no he estat treballant de lo meu, jo soc llicenciat en administració d'empresa, però he estat visquent amb gent que és enginyera i està sponsoritzada, o sigui, tinc algun amic que vaig fer a Austràlia, són espanyols, han fet la carrera aquí d'enginyeria, van acabar la carrera allà, van fer el projecte i un cop estàs allà, com bé deia, són feines que si realment tens un bon nivell d'anglès, testes que tens l'IELTS i realment ets competent, tens moltes opcions de trobar una feina i que realment està molt ben pagada. El meu amic cobrava $55.000 l'any, o cobra. I porta ja 2 anys allà, li han fet l'sponsor, ha tornat a tenir que fer l'IELTS un altre cop perquè és això que dèiem abans que caduca, així que està en un país superinteressant, amb una feina molt bona i parlo amb ell i em diu que de moment naranjas de la Xina tornar, no? O sigui, penseu una miqueta que les opcions són bones, també heu de tenir molt present quin és el vostre objectiu, però bueno, jo fa un any vaig marxar al setembre i la meva idea era sortir d'aquí. Us animo a que si teniu pensat marxar, sigui on sigui, si és a Austràlia perquè és on he estat jo i on realment més us ho recomano perquè és on ho conec, que no ho dubteu. Segur que si sortiu de casa, aneu a Austràlia o aneu on aneu, no us arrepentireu. En canvi, potser si us quedeu aquí i dieu ara que teniu l'opció, ara que teniu l'oportunitat de fer-ho, més endavant potser us arrepentiu de dir, ostres, sembla que aquí estigui com la vida estipulada, de dir, he de fer la carrera, he de casar-me, he de tenir fills, he de tenir un gos, un cotxe, i potser s'ha de trencar una miqueta, i més ara que la situació laboral o la situació al país no és la que tothom voldria o la que vam tenir fa uns anys, que tothom sortia més o menys col·locat i bueno, hi ha molta gent que s'està plantejant i jo vaig ser un d'ells, de dir, ostres, per estar aquí i trobar una feina de becari cobrant 500 euros al mes o potser ni trobar-la, per què no sortir fora? Perquè hi ha coses que la vida t'ensenya que a la universitat o els estudis no te'ls ensenyen. Així que valorar una mica, ja us dic, segur que si sortiu acertareu i millorareu moltíssim com a persona, tindreu una experiència exterior i realment quan torneu veureu que haureu millorat molt l'anglès, però que realment no serà el més important. O sigui, us doneu compte que l'anglès, encara que ha sigut un increment exponencial, el més important és haver conegut món, és haver conegut gent de tot arreu, és haver sortit, és haver tingut que espavilar-vos per vosaltres mateixos, coses que a casa vostra segurament, situacions que no haguéssiu tingut que afrontar. Llavors, en quant a la meva experiència, vaig trobar feina a la setmana i mitja d'estar allà. Va ser una feina, sobretot, igual que aquí a Espanya, igual que a Austràlia, igual que on sigui del món, les feines i pràcticament tot va per contactes. Sí que has de valer, sí que si ets millor o ets pitjor tindràs més opcions o menys, però el que diuen de quien tiene padrino se bautiza és veritat. I a mi em va col·locar una amiga meva de Brisbane, jo vaig estar visquent a Brisbane, abans hem estat veient les ciutats, i estava treballant ella en uns events de luxe, i em va dir, ostres, vés i fes l'entrevista, estan buscant gent per un event nacional que és la Melbourne Cup, que és una carrera de cavalls que es fa cada any a Austràlia, és com si fos aquí un Barça-Madrid o com si fos l'event de la Super Bowl als Estats Units. Tot el país es paralitza, en el moment de la carrera tothom, o sigui, és que no hi ha ningú pel carrer perquè tothom està pendent de la carrera, tothom aposta milions de dòlars en aquella carrera. I bueno, vaig tenir la sort de poder començar a treballar i bueno, un cop comences a treballar doncs ja coneixes un altre, et coneixen, el teu jefe et coneix i bueno, tots estan relacionats i un cop agafes agafes la cadena de, ostres, doncs ara un altre i vas fent. Jo aquí a Espanya o aquí a Barcelona soc jugador de futbol i tenia la idea quan vaig anar cap a Austràlia de poder trobar un equip per jugar a futbol, poder cobrar perquè aquí també ho faig i a partir d'aquí també trobar uns nens per poder entrenar al mateix club que em servís per guanyar-me els diners necessaris per poder viure i no tenir que fer el que pràcticament tots els estudiants que van amb un nivell d'anglès mitjà, perquè a Espanya tothom diu que té un nivell d'anglès mitjà, pot aplicar, no? Que poden ser sobretot el tema dels cleaners, el tema dels bars, el tema de les construccions. Jo realment, aviam, si ho hagués tingut que fer ho hagués fet, o sigui, quan ho necessites fas el que sigui. Però vaig tenir la sort d'enviar el meu currículum a 2 clubs de futbol que estaven buscant entrenadors
i en 5 minuts m'estaven trucant els dos que volien que anés a entrenar amb ells. El sou, perquè hi ha molta gent que em pregunta, ostres, i a Austràlia, entre el que cobres, el que pagues, el mínim que vaig cobrar van ser 25 l'hora entrenant a nens i el màxim van ser 40. O sigui, em donava per viure. Després vaig trobar també un altre bar per poder anar treballant els dissabtes i els dijous per la nit, em pagaven a $20 l'hora, i encara que legalment es pot treballar 20 hores, que em sembla que ja ho hem explicat abans, o ja ho ha explicat la Marta, jo no feia ni les 20, o sigui, no em feia falta. Amb el que jo guanyava, feia potser 13-14 a la setmana, ja em donava per poder mantindre'm. A l'allotjament el pagava $150 la setmana, que són al voltant dels 100 euros, en el centre de la ciutat. Després me'n vaig anar fora i pagava 140 per una habitació individual, que són 100 euros a la setmana, en una casa compartida amb més gent. Però si treballeu a Austràlia us podreu pagar els vostres gastos i a més us donarà per estalviar diners per un cop haver acabat la vostra estància i tenir que sortir o tenir que marxar, poder viatjar una mica pel país, fer una mica de turisme, que és algo que és indispensable si esteu a Austràlia. O sigui, el millor per mi és poder viatjar. Jo vaig anar a la barrera de coral 3 cops, vaig estar a Sydney 10 dies, vaig estar 10 dies també a Nova Zelanda, i és el més recomanable. O sigui, un cop ja has viscut l'experiència de poder treballar, estudiar, viatjar és una que ningú es pot perdre, i menys Austràlia perquè és un país espectacular. Què més? El tema de les feines, si podeu, jo us recomano que busqueu per fora de les ciutats. Si esteu a les grans ciutats, que busqueu les afores, perquè penseu que en el centre de les ciutats és on els estudiants o la gent més va a buscar, perquè és el més fàcil. Normalment els estudiants internacionals no tenen vehicle propi, i jo vaig veure això i vaig dir, ostres, em compro una moto. Em vaig comprar una moto, em vaig gastar $500, una moto que era una mica el que em podia permetre, no era res de l'altre món, però em servia per anar a treballar en l'equip de futbol amb els nens a 20 quilòmetres de casa, i després l'altre equip estava a 10 quilòmetres, així que em va servir per poder trobar feina. Hi ha moltes empreses, sobretot de neteja, que paguen molt bé, que el salari de neteja està al voltant dels $25 l'hora, que no està malament. Et requereixen que tinguis un vehicle propi per si t'has de desplaçar fora de la ciutat. Penseu que si aneu a fora de la ciutat trobareu molta més oferta, perquè és realment on no va ningú a buscar. Què més? No sé si em deixo alguna cosa de lo que he fet. El tema de la moto o el tema del vehicle és també molt important, perquè a Austràlia viure és car, el transport públic és car. Llavors, si compreu un vehicle, a part de que us dona l'opció de poder trobar feina, de poder moure's pel vostre compte sempre que vulgueu, quan us n'aneu del país tindreu l'opció de poder vendre aquest vehicle. Hi ha molts estudiants que estan buscant vehicles i no hi ha tants, o sigui, motos, la ciutat de les motos és Barcelona, o sigui, potser hi ha 100 vegades menys de motos a Austràlia que aquí. Per què? Perquè les distàncies són molt més llargues. Llavors, clar, la gent ho té només per fer una mica per la ciutat, per moure's, però penseu que hi ha molta gent que compra una moto per $600 i l'acaba venent potser per 700 o 800, o sigui, no li ha costat diners i a sobre ha guanyat alguna cosa. Això també és una miqueta quan arribeu allà, a veure quines possibilitats podeu fer, quines possibilitats no podeu fer. Penseu que el que us deia també el tema del cleaner, que és el que la gent... Penseu que és una feina que no requereix gaire comunicació, o sigui, estàs netejant i no t'has de relacionar amb ningú. Així que potser, depenent del vostre nivell d'anglès al principi, sigui l'opció més fàcil o més assequible de trobar. Està ben pagat, perquè ja dic que són $25 l'hora, i penseu que si feu 4 hores al dia, de dilluns a divendres, que és el que es fa normalment, perquè el visat només permet 20 hores, esteu guanyant $500 la setmana. 500-600 la setmana són $2.000 al mes treballar mitja jornada, i penseu que de pis pagareu al voltant dels 500, 700 $. O sigui, us dona per estalviar per després poder fer un gran viatge. I animar-vos a tots a que sens dubte marxeu, sortiu d'aquí ara mateix com està la situació, apreneu anglès, coneixeu món, coneixeu Austràlia, que és un país increïble, i potser si aneu, potser ens trobem. Gràcies. Estoy de acuerdo con lo
que ha dicho Mark, y sobre los sueldos, los precios, más o menos los precios son 2 o 3 veces de aquí, pero los sueldos son 5 veces de aquí. Entonces un milionista aquí está ganando, esto es verdad, está ganando $5,000 allí o 5,000 euros allí. Entonces hay este hueco. Si está allí viviendo, trabajando, entonces es igual, los precios son más altos, pero tiene este gap, este hueco. Entonces con el sueldo de allí puede vivir bien. Como turista, sí, es muy caro, pero viviendo allí, como Mark ha dicho, es posible. Y estoy de acuerdo, el transporte público es carísimo, es una barbaridad. Pero también es un país donde mucha gente compra los coches de segunda mano, y esto es normal, y puede encontrar un buen coche de segunda mano y ahorrar dinero, es mucho mejor. Sí. Además, el petróleo es barato, está a €1 solo. Sí, mucho más barato. Perdó. Sí, bueno, ara fem un petit torn de preguntes, no tenim gaire estona, sobretot les persones que esteu marxant, per exemple que sí, que heu de marxar o... us demanem, sisplau, la fitxeta de valoració, superimportant. El tema del butlletí simplement és, si el vol rebre, doncs ompliu i si no res, però la valoració és molt important per nosaltres. Gràcies. Preguntas? Una, dos. El tema de alojamiento, lo más económico es un piso compartido, vivir en familias, la residencia de estudiantes. ¿Lo que recomiendas tú cuando llegas allá? Porque yo pensaba llegar allá y a lo mejor estar con una familia para tener un poco más de, no sé, integración allá, social. Sí, a ver, no lo sé. Dependiendo de tu objetivo. Yo he estado en una familia, estuve un mes en una familia. Yo pensaba hacer lo mismo. Piensa que la familia te va a ir muy bien por el tema de la integración. Al principio, cuando llegas, no conoces nada. Va a ser una inmersión total en el inglés, va a ser gente nativa, te van a enseñar el país, quizá te echan una mano con el tema del trabajo. Normalmente las familias incluyen desayuno y cena de lunes a viernes, desayuno, comida y cena sábado y domingo. Normalmente también las familias están fuera de la ciudad, dependiendo de la ciudad que vayas. Si vas a Brisbane, que es donde estaba yo... Voy a ir a Brisbane, vale. creo. Vale. Normalmente las familias están alrededor de unos 20-25 minutos a las afueras en autobús, que no es lo mismo que si vivieras en el centro. Yo pagaba 250 a la semana, con una habitación individual para mí, con mi baño por semana, con lo que te he dicho de las comidas incluidas, pero claro, te tienes que desplazar, al mediodía, si estás en la escuela tienes que comer y te lo tienes que pagar tú, así que para el primer mes yo creo que es recomendable por el tema de la inmersión. Luego vas a ahorrar dinero y vas a vivir donde tú quieras y de la manera que tú quieras, si te vas a vivir a un piso compartido y con quien quieras. Así que decisión, pienso que es una buena idea el primer mes para sobre todo tenerlo todo controlado y tener algo de, ostras, ya que llego sé dónde voy a ir, una seguridad. Y esto es personal, pero bueno, es muy llevadero lo de estar estudiando 25 horas a la semana y trabajar 20, más o menos. A ver, si estás haciendo el Advance, seguramente te va a costar, porque el Advance piensa que son entre 10 y 12 semanas de curso y es duro, porque aparte de lo que vas a hacer en clase, que son 5 horas al día, de lunes a viernes, te van a enviar deberes, te van a enviar 2-3 horas al día de deberes. Si quieres lo vas a poder hacer, yo lo he hecho, yo hice el FIRST y bueno, cuesta, pero realmente... Tampoco te voy a dar el consejo de tal como salgas de clase no te vayas a la biblioteca a estudiar y dejes de trabajar, primero porque te tienes que pagar la vida y segunda porque si estás trabajando vas a mejorar mucho el speaking y el listening. Y yo cuando entré en el FIRST entré muy justo de nivel y acabé con una nota del 74, que fui el que mejor nota sacó, pero es que era el único de mi clase que estaba trabajando, ¿sabes? Estaba con los niños y claro, tenía que hacer yo las clases, tenía que hacer los entrenos y me ayudaba. Trabajar con niños de 9 y 10 años te ayuda mucho porque tiene un nivel parecido al tuyo. No, pero es así, hay que ser prudente. Muchísimas gracias. Bueno, jo tenia unes quantes preguntetes, però són ràpides. Vale. Pel tema examen del IELTS, és sí o sí fer la prova al British Council.
el dissabte o el que sigui, no hi ha cap prova a internet que pugui certificar que tens aquest nivell d'idioma. És pagar l'examen. Aquí a l'estat espanyol sí, no sé si ve a un altre país com ho fan, però aquí sí. Vale. Sí, ho has de consultar amb ells. Vale. Respecte als 5.000 euros que 5.000 dòlars que necessites per viure, per anar per que et donin el visat, com es fa? Que s'ha d'enviar una fotocòpia de la cartilla del compte del banc o demanar al banc que et faci un certificat que tens aquests diners? Pots fer les dues coses. A vegades, no sé si em sentiu, a vegades el director del banc et pot fer un certificat fins i tot en anglès, en el compte que teniu, des de quan el teniu, el saldo que teniu actualment, i també pot ser una bona idea. Vale. Els documents que s'han d'enviar a Alemanya han d'estar traduïts per un traductor jurat? Sí. Vale. S'han traduït, sí. Els preus dels BED, sobre què ronden? Poden rondar? Doncs mira, el vocacional és molt ampli realment, però per fer-nos una idea molt aproximada, aproximadament hi ha preparacions des dels 1.300-1.500 dòlars al trimestre, dòlars australians, fins als 2.500-3.000 dòlars al trimestre. Vale. En funció de la qualitat, evidentment, i d'altres factors, però bueno. Vale, perfecte, merci. I també es podria anar a cursar un altre idioma que no sigui anglès, per exemple xinès, ja que hi ha molt asiàtic i tot, com a excusa, anglès. Sí, perquè només els centres han d'estar acreditats per a estudiants internacionals, llavors s'entén que només aquestes empreses que tenen realment sortida pels estudiants internacionals doncs són les que tenen aquesta acreditació. Vale. I, per exemple, si jo vull enviar currículums des d'aquí estant a Espanya a Austràlia, hi ha una empresa que està interessada en mi, es pot fer el sponsorship directament. Si l'empresa està interessada en contractar-me o hauria d'estar a Austràlia. Això realment és difícil, o sigui, no és una cosa fàcil. Però per somiar... Per somiar... Que no quedi. Sí, això normalment la gent quan envia currículums, usualment la majoria de casos que ens trobem són dues preguntes. La primera és realment on estàs actualment, i clar, ja quan dius que estàs aquí, ja clar, són molts quilòmetres entremig, i després quin visat tens per poder treballar, per poder començar. No? Llavors, quan a vegades la persona va amb un visat d'estudiant, ja demà puc anar, fer una entrevista i de fet hi ha moltes persones que busquen treball directament, cara a cara. Llavors ja et pots quedar a treballar, però si és des d'aquí és molt més difícil, perquè aquestes dues preguntes ja normalment és un filtre. Ha de ser molt bon currículum perquè hi hagi altra mena d'intervenció. I respecte a les pràctiques comentat, les pràctiques compten com les hores laborals del visat, de les 20 hores, o no compten? Pots fer-les a part, o sigui, pots fer les pràctiques i també el treball. Vale, perfecte. Si estàs estudiant. Vale, doncs ja està, merci. A tu. Hola, bones, soc David. Jo volia preguntar respecte al tema de l'sponsorship, aquest somni que tindrà aquesta noia de trobar una feina abans de marxar. Jo, per exemple, soc graduat en geologia i quin tipus de contacte has de tenir amb una empresa d'allà? O sigui, si estàs aquí i vols marxar allà perquè ja tens el contacte allà, quin tipus de visat necessites? O qual has d'aplicar perquè si ja tens el contacte, saps el que vull dir? Sí. Vols contestar-li tu potser? De geología. No, explica un poco sobre el sponsor, sobre si tienes el contacto. La manera de ir allí, si tienes un contacto allí de trabajo, digamos. Tienes que aplicar el mismo visado que aplica la gente que quiere ir para trabajar de no cualificado, digamos. Es otro visado, ¿no? Es otro tipo. Sí. Seguro, pero nosotros lo que no hacemos es trámite, digamos, de inmigración directamente. Entonces, por eso muchas cosas, o sea, aunque pueda tener algún conocimiento, pero prefiero no decírtelo porque hay infinidad de visados, ¿vale? Que eso sí lo podéis consultar en INMI o en el teléfono. Pero le preguntaba un poco a John por si tenía alguna idea de si eso sucedía, cómo sucedía. No. Porque usted quiere buscar un sponsor de una empresa desde aquí. Antes de marcharse. Exacto. Es difícil. Yo no lo he encontrado, pero... Es muy difícil. Como mínimo contar con una empresa de allí para hacer algún proyecto de posgrado o para hacer exactamente prácticas en empresa, de posgrado o algo relacionado. ¿Y qué es geología? Sí. Su título. Sí, grado en geología, sí. No sé si hay una empresa española. Allí. Estoy pensando si hay una empresa española que... Río Tinto.
Sí, sí que hay empresas españolas ahí trabajando, sí. Sí, Rio Tinto. Lo siento, no... lo veo muy difícil desde aquí, pero supongo lo mejor es mirar a las empresas que trata este tema y preguntar si ellos necesitan a alguien. Por ejemplo, estaba diciendo antes que vino al consulado hace un mes un chico que estaba contratado por Acciona allí en Australia. Pero no es fácil, no es fácil. No es fácil, es que esta pregunta viene debido a que buscas por internet y muchas empresas mineras allí con sede en Australia, ¿no? Sí. Dan la oportunidad, allí ponen o careers o grades exactamente. Yeah, careers, work opportunities. Exactamente, sí. Sí. Y parece que lo que publicitan es esto, ¿no? Que antes de marchar te contactes con ellos y Para ver, es eso que... exacto. Si ellos van a ser... No es el sponsors. trámite normal, entonces. No. Lo suyo es irse allí sin trabajo y ir a la aventura. Bueno, sí. Sí puede sacar el permiso para entrar al país, sí. Si es menos de 90 días y no estás trabajando, entonces como y visa, y visitor. Y visitor, exacto, y visitor. Vale, muchas gracias. Okay. Hola, me llamo Carlota y quería hacer una pregunta sobre el tema de los au pairs. He visto en el librito que hay como dos direcciones posibles para ver, en el librito que nos habéis dado esta tarde. Y bueno, para no ir a la aventura, ¿no? Como ha dicho el chico, me había planteado pues hacer un año sabático y hacer de au pair. Si habéis tenido algunos alumnos, bueno, no sé si llamarlo alumnos o gente con la que tenéis contacto, pues si ha sido fácil, si han contactado con la familia antes de irse de España, si tienes que irte allí y una vez allí ellos te hacen una entrevista y te seleccionan o cómo va. Bueno, supongo hay agencias, ¿no? en Australia para contratar sí, au pairs, sí, hay agencias de au pair. El problema es que no está como estipulado el poder trabajar de au pair porque es como mucho más conocido en Europa, donde digamos ya tienes el permiso y la legalidad para poder desempeñar el trabajo. Y entonces esto se produce de manera mucho más normal. Entonces en Australia es un poquito diferente porque no está estipulado un programa de au pair en concreto, no hay un programa por el cual tú tengas una familia que te sponsorice un visado. Entonces lo que funciona es el programa de Mi Pair, que esto sí lo hacen, por ejemplo, hay escuelas que hacen el programa de Mi Pair por el cual tú estés estudiando y a la vez para la gente un poco que es un poco más miedosa al empezar en Australia, ¿no? Como dices, a veces todos tenemos un poco de inquietudes, pues sí que puedes estar en la familia, no cobras nada, pero puedes alojarte con ellos a cambio de hacer alguna tarea del hogar o cuidar a sus niños, o una tarea combinada usualmente, ¿vale? Sin embargo, no, digamos, ir simplemente de au pair no está estipulado. Lo que sí que en Australia, con los visados de turismo, en principio puedes trabajar siempre y cuando no haya intercambio económico. Eso sí podría hacerlo. Es decir, estar en una familia a cambio de cuidarles por estar durmiendo en alguna granja o en algún tipo de trabajo, siempre que sea no remunerado. Digamos, todo que sea remunerado ya tiene que ser mediante un visado que te permita trabajar. O sea, los au pairs ahí no se pagan. Tenía entendido que sí. Se pagan si tienes un visado para sí, poder trabajar. Un visado de estudiante y por la mañana voy a Tú estudiar y llevo a los niños al cole, o sea, cobraría igual, ¿no? Exacto. De hecho, esto lo puedes buscar por tu cuenta, que hay muchísima oferta, y también lo puedes buscar en empresas de au pair. Lo que sí que es importante es que te saques los derechos los penales, porque te lo pueden solicitar sobre todo en las agencias. ¿Y cómo se hace eso? Tienes que ir, te daría toda la dirección, es simplemente un trámite que quieren corroborar que realmente no has cometido ningún delito para poder, sobre todo si tienes esta idea es muy importante, porque las agencias lo piden siempre. Luego además, cuando estás en Australia y tienes que trabajar con niños, yo lo sé porque he tenido que trabajar con los chicos del fútbol, tienes que sacarte una tarjeta que es la Blue Card. La Blue Card es la que es como el de antecedentes penales en España, pero en Australia, diciendo que no tienes ninguna enfermedad mental, que no vas a hacer nada raro con los niños, o sea, lo tienen bastante estructurado para que no haya ningún problema. Y no es lo mismo que ha dicho la chica, es otro trámite. Sí, es otro trámite dentro de Australia ya. Vale. Entonces esto tiene un coste de $70, que normalmente lo pagan la familia con la que vas a trabajar, o el club. Por mí me lo pagó el club con los que iba a trabajar y iba a entrenar, ¿vale? Conozco una chica
que estuvo haciendo de nani y la verdad que está súper bien. Por la mañana estaba estudiando y por la tarde cuidaba a los niños, le dejaban un coche, le daban de comer, o sea, y encima le pagaban bien. Lo que pasa es que se lo buscó allí. ¿Hay límite de edad para esto? ¿Para qué? Había una página web que dejaba hasta los 30 años o así. Sí que para au pair normalmente ponen como un límite de edad. Pero allá por libre no, ¿no? Pero ya por libre no, yo no he encontrado ningún problema. En las agencias, ya los requisitos que tenga cada agencia, ya eso ya no lo sé, pero usualmente no hay ningún problema. Y la gente lo hace muchas veces. Hola, buenas tardes. Una pregunta. Si hay posibilidad para una persona que soy rusa, tengo tarjeta de residencia y mi pasaporte es ruso, entonces ¿hay posibilidad de ir a Australia en estas circunstancias o no? ¿O hay que tener nacionalidad española para este programa? ¿Para cuál programa? ¿Para el student? Sí, por ejemplo, student o para trabajar. Para trabajar, yo creo que Rusia no está, ¿verdad? Como Work and Holiday. No. Porque es... Para Rusia necesita llamar este número de teléfono. Que usted ha dicho, ¿no? Yeah, y ahí me van a dar otra información. imi.gov.au o ¿Cómo es? IMI, la página web IMI, IMI, Italia, María, Italia. Habéis dado antes, ¿no? Sí, al principio. Vale. Sí, al principio. Gov.au. Exacto, o este número de teléfono 91 que he dado antes. 11 47 390. Correcto. Vale, muchísimas gracias. Anem tancant el torn de preguntes. Hola, jo volia saber, bueno, primer de tot, si vas tenir algun problema en l'hora del carnet de conduir o va ser més aviat fàcil, no vas tenir que fer ¿Me res? preguntes a mi? Sí. Ah, vale. Bueno, el tema del permís de circulació tens que anar a la campana, aquí a tràfic, o si ets d'aquí de Barcelona o d'on siguis, segur que hi ha una delegació de tràfic, i el que has de fer és aplicar el permís de circulació internacional. El que has de fer és portar el teu carnet, tens carnet aquí a Espanya? Sí, sí. Doncs l'únic que has de fer és presentar el teu carnet, que estigui en vigor, portar em sembla que és una o dues fotografies teves de carnet, pagar una tassa de 10 euros i se't fa un permís de circulació internacional i ja pots conduir tant a Austràlia com a tot el món amb allò. Però si no vas amb això no podràs circular per allà. No, aquí. Sí, antes de ir. Vale. També volia preguntar-te llavors si el tema de màsters, si hi ha restriccions en quant a en plan que hi hagi un cupó de places limitat per estudiants internacionals o si els estudiants internacionals no podem accedir a alguna sèrie de màsters o és totalment obert? Hi ha alguns cursos que estan direccionats únicament a australians i hi ha alguns cursos que estan pensats també perquè puguin entrar els estudiants internacionals. Llavors hauríem de veure quin curs voldries fer. Depenent i veure els requisits de cada un, per veure si és per a estudiants australians, per a estudiants internacionals que puguin entrar dintre d'aquell programa, però normalment, ja dic, no hi ha gaires internacionals que vulguin fer màster, o sigui, places normalment hi ha. I també si després, aquest any que teòricament tens, un cop fet el màster, diguéssim, perquè hi ha màsters d'un any, veritat? Sí, el que succeeix és que per tenir el visat post-estadi, que et permet romandre més temps a Austràlia, aquests 2 anys més o més en funció de l'estudi que facis universitari, has d'estar per 2 anys a Austràlia estudiant. Ah, és a dir, si fas un màster d'un any no accedeixes No t'aplica per 2 anys més. Però t'aplica per un any més? Tindràs un temps d'excedència. Però és així, és que a mi algú m'ha dit que era si feies un màster d'un any tenies un any després per fer el... Depèn si feies de 2 anys. Sí, depèn de quan comencis. Un any normalment no el donen un any sencer, Normalment no el donen. Per 2 anys sí, segur, però per un any normalment no donen el següent any complet. I aquest any o 2 anys han de ser just després fer-los de cop, un cop acabes el màster? Usualment es fan després. Vale, merci. Gràcies. Fem l'última pregunta i tanquem. Sí, antes se me ha olvidado preguntar, el área de importación, exportación, international trade, supply chain management, ¿cómo está eso allí?
El què? Ai, perdó. El export-import què? Exports, imports, international trade, logistics, supply chain management. ¿Pero qué quieres saber? ¿Cómo está el área allí? O sea, si hay posibilidades de trabajo, porque habéis hablado mucho de ingeniería, pero una persona que ha estudiado, en mi caso, International Trade and Finance, ¿cómo lo tendría? Entonces, ¿qué tipo de trabajo buscará allí? Explícame qué es el tipo de trabajo. ¿Qué hará? En importación y exportación, como puede ser Supply Chain Manager. ¿Pero qué? ¿Trabajando dentro de una empresa que Sí. está exportando o importando? Sí, o sea, no es en un área específica, no tiene por qué, o sea, puede ser, por ejemplo, beverage, o sea, Coca-Cola, puede ser Heineken, quiero decir, no, tanto como puede ser comida, alimentación o physical commodities en general. Okay. Bueno, supongo hay posibilidades. No es una zona que puede decir, sí, hay muchas posibilidades como arquitectura, ingenieros, pero claro, hay exportación, importación. Si puede encontrar una empresa que esté buscando una persona que tiene su perfil, quizás hay trabajo. ¿Y finance? Depende, hay mucha gente trabajando en finance, en el banco, en seguros, en mucho, pero no necesitará un buen nivel de inglés, claro, y si tiene idiomas, mejor todavía, especialmente un idioma en finance, un idioma de Asia. Entonces esto es una ventaja muy grande. Pero sí, supongo hay oportunidades en finance y también en exportación e importación, claro. De acuerdo, ¿se puede pedir cita en GoStudy para preguntar sobre este tipo de cosas? Sí, podéis contactar por email. En el mismo brochure están las indicaciones y demás. No se puede pasar por la oficina que tenéis en Rambla Cataluña. Sí, se puede pasar directamente o si no podéis concretar visita. Vale, merci. Nada. Simplement recordar que, de nou el tema del servei d'assessoria de mobilitat, que tenim 2 assessors magnífics i us podran fer una cita més personalitzada per completar informacions. Que tingueu en compte també que queden encara xerrades superinteressants, o sigui, us animem, i sobretot el tema de Cluenda, que ja us he explicat que era el tema de voluntariat al món. I donem de nou les gràcies als 3 ponents, a Jon, a Marta i a Marc, i a vosaltres per la vostra assistència. Moltes gràcies. Sí? Llàstima allò dels vídeos, sí.